Després de 3 mesos de confinament, teixit de dones de Mataró torna al carrer per denunciar la violència de gènere. Durant aquests mesos han estat actives per xarxes socials fent 3 campanyes, una de les quals anomena que les mascaretes no apaguin la nostra veu. Terrible, perquè no és el mateix estar a casa segura que estar confinada amb el teu maltractador i no saber què serà de tu quan algú arribi a la teva ajuda, no? Doncs avui, després de 3 mesos de fer-ho en xarxes, perquè no hem parat de treballar, hem fet 3 campanyes des de març fins avui, i avui ja, doncs, amb l'estat d'alarma aixecat, hem cregut que tornar aquí a l'Ajuntament, on fem cada 25 de mes la nostra denúncia. Al principi de l'acte han nomenat els 46 noms de totes les dones assassinades des d'aquest 2020, de les quals 8 han estat durant els mesos de confinament. Com ha dit Luisa Méndez, no volen minuts de silenci, sinó donar veu a aquestes dones. I doncs avui, com sempre, llegir els noms, que han estat 46, fet el manifest. No volem minuts de silenci perquè les mascaretes ja apaguen la seva veu, s'han acabat els minuts de silenci. El que avui fem i el que volem fer des de Teixit de Dones i totes les entitats és donar veu precisament a aquestes dones. Seguidament, Cristina Serra ha llegit el manifest i, finalment, Marc Garriera ha tancat l'acte agraint totes les persones presents a l'acte. Com cada 25 de mes, de cara al juliol volen fer una altra concentració, però a hores d'ara no ho veuen factible. El que sí tenen clar és que el 25 d'agost tornaran a ser.